Hola, sóc el Martí Alcón i sóc il·lustrador. I estic aquí perquè hem fet una exposició amb la biblioteca d'unes làmines de contes clàssics. Jo treballo amb la il·lustració, és a dir, faig dibuixos per llibres, àlbum il·lustrat, àlbum infantil, però també per novel·les, i també faig molts dibuixos, molta il·lustració per cartells, samarretes i altres aplicacions. Per fer els meus dibuixos faig servir diferents tècniques. M'agrada pintar amb pintura, amb guaix, amb llapisos de colors, però últimament estic experimentant molt amb una tècnica de gravat que es diu serigrafia. És una tècnica d'impressió artesanal i amb ella faig la meva obra gràfica, les meves làmines, els meus dibuixos. Jo vaig estudiar il·lustració a l'Escola de la Dona, amb Ignasi Blanc, i allà vaig conèixer Jean Barceló. I vaig passar a formar part d'un taller que es diu Taller La Roda, que està a Barcelona, i allà és on vaig aprendre més la tècnica de la serigrafia i vaig poder desenvolupar una mica la meva feina. Actualment treballo aquí a Olesa, en un taller que m'estic acabant de muntar, i bé, és un taller on puc desenvolupar la meva feina com a il·lustrador i també com a impressor. Una de les coses que m'atrau tant de la serigrafia és el fet d'aquest punt d'atzar i d'error que hi ha quan fas un dibuix. Primer jo m'imagino el dibuix, m'imagino la composició amb uns personatges i després normalment ho començo dibuixant a llapis, ho calco i li poso color, però després faig tot un procés per obtenir els fotolits, per després passar-ho a unes pantalles, uns marcs i després acabar-ho imprimint. Clar, les tintes també les faig a mà, el color acaba variant, tots aquests imprevistos que surten durant aquest procés és el que fa que gairebé sempre m'acabi decidint per fer els meus dibuixos en serigrafia. Per mi una de les coses molt importants que hi ha a la meva feina és el treball col·laboratiu. Sempre treballar amb altres autors, amb altres il·lustradors, amb altres artistes. Aquí a Olesa hi ha, per exemple, el Miquel Grima, que col·laborem molt conjuntament molt sovint, i per mi és una de les coses que m'aporta més al meu treball artístic. Els meus plans de futur actualment, ara estic molt posat amb l'animació. Acaba de sortir un videoclip d'un grup de música que es diu Atanàgia, que l'he realitzat jo, dibuix a dibuix, i la meva idea d'ara és intentar barrejar una mica la tècnica de la serigrafia per poder animar aquests dibuixos.